els tinguin a pena foten els rius, eh? Tot i que aquest, mira, encara baixa una mica. Jo he vist desaigües més acollidors, eh? Més macos. Sí. La sequera, aquest dia vaig fer el pantà de Sau i... Vas fer el pantà de Sau? Fa bizarda. El vas fer tu, el pantà de Sau? Sí. És que la gent ho diu, això, vaig fer el pantà de Sau, vaig fer l'aneto. Ja està fet, això. Sí, és veritat. Fer, què vol dir? Que vas passejar-te per allà davant? Ah, exacte. Ah. Vaig fer com... Vas entrar... Com els pixapins, vaig... No, a dintre no hi vaig entrar perquè... No es pot, hi ha una reixa, si no... Més te la jugues... Entraríem a dir i pujaríem a dalt al campanar. Te la jugues una mica, no? Perquè... Jo diria que sí. Perquè, clar... Però, bueno, si ha anat aguantant tots aquests anys... Ah, bueno, sí, però una cosa és la piràmide de Keops que ha aguantat tots aquests anys i l'altra cosa és una església que ha estat sucada sota l'aigua, eh? Sí, sí, sí. Jo no sé si suques la piràmide. I per allà a la vora encara era humitadot, eh? Clar. Sí, sí. I què hi ha per allà? Què hi ha dintre? Hi ha el cistell aquell encara que recollien el... No, vaig mirar a veure si hi havia l'Escolanet. Bancs, tampoc? No, l'Escolanet és el que varen robar a Roca Prevera, que ja l'han trobat, però no hi havia res, ni bancs, ni cadires, ni taules, ni fustes. Mira si hi havia el capellà, però tampoc. Escolta una cosa, que aquí això és... Aquí em sembla que... Aquí, jo no hi entenc, però aquí em sembla que ja venen barrejats Gurri i Medel, crec, eh? I no és allà la confluència? Pot ser. Això de... Sí. Per exemple, què és típic aquí a Vic? Què es menja aquí a Vic? Què és típic aquí a Vic? Si jo vinc a casa teva a dinar, què em faràs tu, per exemple? Ostres, clar, jo sóc de Torelló i de Roda, però no ho sé, aquí a Vic. Hòstia, no és el normal, no. Fa uns anys es va intentar inventar el plat d'Osona, l'almost aquella, recordes? Almost, eh? Com una... Era com patata xafada, amb cansalada i no sé què més. Almost, saps què sona? Sona també a cuca d'aquesta que menja serps. Doncs el nom que li havien posat en aquella època era almost. Almost. El plat típic d'Osona. Doncs tu imagina't no, que... No va triomfar, eh? Doncs tu imagina't que jo vaig al País Basc, a la casa teva i em diu, si no et portes bé i no et menges, no t'acabes l'almosta, vindrà el Gurri Medel i se't menjarà. Eh que sí que fa por, això? Sí. L'almosta, sí, sí. O si veu l'almosta ja et fot por. Ja pots volar, ja t'ho pots menjar ràpid, eh? Exacte. Almosta. Almosta. Això venia dels àrabs, no? Almosta és com Alcàsser, no? Alcàsser és un jugador de futbol. Ah, sí? Sí. Jo per Alcàsser pensava que era un fortí. Era un fortí. Fortí, però... Sí. No era un poble, Alcàsser? No. Alcàsser? No. Alcàsser. Alcàsser és algú de farmàcia? Pensem que ja no en venen, perquè es veu que no anaven bé, no sé què passava. No ho sé. No sé. La veritat és que... No sé. No ho sé. No sé. No sé. Bueno. No sé. No ho sé.